Et deixo una estona perquè miris de totes les perspectives aquesta maqueta que he fet. Val. Mira tots els detalls. Des d'aquí, què veus? A darrere un paper de plata, amb finestres, una mica de tot aquell, una mica de la casa, la nena que surt Molt bé. i una mica de la casa taronja. Vale. I jo, des d'aquí, sense que tu et moguis, què veig jo des d'aquí? La casa taronja tota, menys la flor de darrere i la casa lila. Ho veus tot amb l'os inclòs, menys la pilota de golf de darrere. A davant d'això veus la nena, Molt bé. bé, amb les finestres, i veus una mica de l'obert. Molt bé, perfecte. Vale. Ara t'has d'imaginar que aquest ninot, vale? Ha anat, com que és de la mateixa mida que aquesta maqueta, va anar de vacances aquí, vale? Sí. I va fer unes quantes fotos. Jo t'ensenyaré les fotos que va fer i m'has de dir des de quin lloc, m'has de situar el ninot, si la va fer des d'aquí, si la va fer des d'aquí, vale? Vale. A veure. Vale. Aquesta foto, des d'on la va fer? Des d'aquí. Vale. Aquesta? Des d'aquí. Vale, molt bé. Aquesta. Des d'aquí. Molt bé. Aquesta? Des d'aquí. Molt bé. I l'última, aquesta. Des d'aquí. Molt bé. Perfecte.